Documental produït per la SIC, Associació Catalana per la Integració de les Persones Cegues, que porta per títol El Brall, 6 punts que trenquen barreres. Té una durada total de 17 minuts i està dividit en 7 parts o capítols. Audiodescripció dels recursos visuals que acompanyen el capítol 3, titulat Com s'escriu en brall? Imatges de persones escrivint amb diferents aparells i dispositius, com ara la màquina Perkins, la línia Braille connectada a un ordinador, la pauta i el punxó, la pantalla mòbil, etc. Quan s'explica el perquè del nom Perkins, es mostra la fotografia antiga d'un edifici exempt de 4 plantes, d'estil victorià. Com s'escriu en brall? La capacitat d'escriure amb certa senzillesa i agilitat és el que ha diferenciat el sistema Braille dels anteriors sistemes de lletres en relleu, així com la facilitat d'adaptar-se a l'aprenentatge a través del tacte. L'escriptura en Braille es pot fer de diverses maneres, com podeu veure a les imatges, amb una pauta i un punxó, que és la manera més convencional i seria l'equivalent a escriure a mà, amb bolígraf o llapis. La primera regleta mòbil ja es va inventar l'any 1833. Amb una màquina d'escriure que perfora el paper, com les de la marca Perkins o d'altres. La màquina Perkins es diu així perquè pren el nom de la Perkins School of the Blind de Watertown, a Massachusetts, amb un teclat Braille Bluetooth o amb un aparell anomenat línia Braille que també tingui teclat. Es pot escriure en un anotador Braille o a través d'un ordinador convencional i imprimir amb impressores Braille. I també es pot escriure Braille a la pantalla d'un mòbil, col·locant els dits en un teclat virtual similar al d'una màquina Perkins. S-T-I-C, espai, estic. Ara amb els mòbils podem escriure en Braille a la pantalla i connectar-hi línies Braille petites que inclús podem portar dins el bolso. Han permès reduir el volum del Braille en paper. Ara podem dur molts llibres al damunt i llegir-los, per exemple, a través del mòbil i la línia Braille en qualsevol lloc.